Dimecres. Avui dimecres. Soc sincer de que sempre he estat un bon noi que sempre tinc que lluitar per ser jo mateix i també lluito per el meu futur que vindrà. Quan estem a la cuina ens hem que separar perquè o si no tenim cada cop una guerra i no pot ser. Pues que mare i mare tenen un acord de que dic, mare, o tu o jo, perquè els dos, impossible. És que m'agradaria. Pues m'agradaria anar al Top Chef. És pesat, corcó, vaig menjar el cuc de l'orella amb un dels directius de la presidència de Barcelona, ¿vale? I vaig aconseguir una visita amb el Messi. I la meva il·lusió és casar-me. Per lo que em quede. Que estiguem junts, que estiguem contents, que estiguem enamorats, de que ens donem una mà, festeixem, vale? Lo típic com totes les parelles. Tu pots ser el que tu vulguis ser.